Sempre ens han dit que estudiar humanitats no té sortides, però la realitat és una altra. Avui el món necessita persones que pensin, interpretin i sàpiguin comunicar. Els nostres graduats i les nostres graduades poden treballar en àmbits molt diversos, des de la comunicació fins a la recerca, passant per la gestió cultural, el sector privat i les institucions públiques. Quan vaig acabar els meus estudis no sabia exactament on em portarien. Actualment dirigeixo el meu propi projecte i és que emprendre, crear i fer créixer idees també és una sortida. Lleida és una ciutat universitària amb una qualitat de vida excel·lent. Tot està a prop, l'ambient és proper i pots gaudir d'una excel·lent experiència acadèmica i personal. A la UDL, professorat i alumnat treballem de forma molt propera. Els grups petits ens permeten oferir un aprenentatge més personalitzat i establir una relació més directa amb els docents. Estudiar al rectorat significa estudiar a un espai inspirador i, sobretot, ple d'història. És un lloc on és fàcil sentir-se part d'alguna cosa més gran. Tenim accés a instal·lacions modernes i equipaments d'última generació. Ens preparem amb tecnologia puntera i metodologies pràctiques que ens connecten directament amb el món laboral. La formació aquí no és només teòrica, és real i aplicable. Sortim amb veritables coneixements sobre el nostre entorn i el món en el que vivim. Aprenem a qüestionar, analitzar i aportar solucions reals als reptes que se'ns plantegen avui i als que vindran demà. Les humanitats i les ciències socials no són una mirada enrere, són una eina imprescindible per entendre el present i transformar el futur. El teatre n'és un clar exemple. Estudiar aquí és estudiar en una universitat amb història, però també oberta al món i al futur. Això és la Facultat de Lletres.